David González és un fotoperiodista tarragoní que ha treballat en diverses organitzacions humanitàries com a treballador social. Fruit d'aquestes dues inquietuds, l'estiu de l'any passat va fer un treball fotogràfic al camp de refugiats de Mafraq, a la frontera entre Síria i Jordània. El resultat és l'exposició Síria, la paraula de l'exili, que es pot visitar al Tinglado número 4 de Tarragona. Amb aquesta exposició acabem avui. Gràcies per la seva confiança i fins demà.